un partit atractiu, eh? La veritat és que l'Arsenal té molt bon equip, magnífics jugadors, juga molt bé a futbol. Jo crec que anem a veure un... Els dos partits van a ser complicats, difícils, però és un rival a tindre en compte i, bueno, ja sabíem, que ens anem a encontrar en un magnífic equip i ho és. Té magnífics jugadors, i això és la veritat. Té una filosofia de futbol molt pareguda a la nostra i va ser una eliminatòria complicada, molt atractiva de cara al públic i segurament anem a disfrutar tots. Sobretot tenim que estar molt bé el primer partit. És vital traure un bon resultat allà i perquè el segon partit a l'estadi siga molt més tranquil. És un equip que li agrada tindre el baló, és una filosofia molt pareguda a la nostra i segurament ens anem a divertir. És una eliminatòria oberta, complicada, però tenim la confiança total en què anem a passar.